L'any 2024, Naturgy va reunir un equip expert per abordar el repte de l'estalvi energètic. La seva missió, ajudar-te a estalviar, sigui quina sigui la teva energètica. Aquesta nevera està massa freda! Calefacció ajustada. És l'equip estalvi. Moda Eco activat. Si busques solucions per estalviar la factura fàcils, ràpides i efectives, segur que et pot ajudar. Troba-la a les xarxes socials de Naturgy. M'encanta que l'estalvi surti bé.